Els animals més corrents a casa nostra són els que podem trobar domesticats en una casa de pagès típica. El gos, que vetlla a l'entrada. El gat, que cuida que no hi hagi gaires rates pels voltants. L'ase i el cavall, que aportaven el seu esforç al treball col·lectiu. El bou, que ben aviat va ser substituït per les màquines, com el tractor. La vaca, que donava la llet per a la família i per a molta més gent. Les ovelles i les cabres, que eren també proveïdores de productes làctics, com el mató i el formatge. Els conills, que, amb els pollastres i els galls, proporcionaven la carn per a les festes, etc. Més enllà de les cases de pagès, alguns animals vivien al bosc o assetjaven els que vivien a les granges. El porc senglar, la guineu o guilla, el llop, l'entremaliat esquirol o el cérvol i la daina saltadors.